Hola nois i noies, mireu, avui us ensenyem un petit tutorial per veure les feines de català i castellà que s'han de fer. Primer entrem a l'aplicació de Santillana i veieu que tenim aquí tots els llibres descarregats. Ho veieu, que estan tots els llibres descarregats i entrarem al llibre de català. Al llibre de català li donem a obrir i un cop estem dins, a la pestanyeta de dalt de tot, li donem a l'escriptura. Quan entrem a escriptura li donem a la caixeta blava de dalt de la dreta i un cop entrada la caixeta blava a la icona de l'esquerra, la segona. Veieu que té com un tic. I veureu que la segona filera hi ha 4 activitats. Aquestes 4 activitats seran les que haurem de fer. La primera és completar oracions, com podeu veure aquí. La segona és la d'escriure oracions, sí? Que és col·locar les paraules al seu lloc. La següent és completar paraules i haureu d'utilitzar el teclat, sí? Per endreçar les paraules que hi ha aquí, amb aquest teclat. Aquest teclat és el que em surt a mi a la pantalla, però el que surti a vosaltres haureu de col·locar la paraula endreçada. I per últim, el que es titula paraules, que haureu de saber on hem de separar les paraules perquè la frase tingui sentit. Tanquem aquí i aquestes són les 4 activitats que haurem de fer. Completar oracions, la 1, escriure oracions, completar paraules i la de paraules. Quan ja estem de fer aquestes activitats, sortim d'aquí i ara us ensenyo les feines de castellà. Entrem al llibre de castellà, li donem a obrir i a la pestanyeta, a castellà, aquest cop farem l'apartat de sons i lletres, sonidos i lletres. Dins d'aquest apartat anirem a la caixeta blava de dalt de la dreta també i li tornarem a clicar a la segona icona de l'esquerra que té un tic, igual que a català. I aquí treballarem 5 activitats de lletres. Veieu que són les lletres que vam treballar a la classe? La H, la C, la Q, la G, la Ñ i la Y. Sí? Doncs farem activitats d'aquestes lletres, les 5 primeres. Vale? Per exemple, anem a veure l'activitat de la lletra H. Sí? Veieu? Són activitats molt curtetes i només hi ha una o dues per lletra. Vale? La següent seria la C i la Q. La següent seria la G, que hauríem de classificar les paraules com fèiem a la classe. La següent seria la Ñ, en recordeu-vos que en castellà la Ñ és la N amb el palet a dalt, sí? Però sonen igual que en català. I per últim farem la Y, sí? Que la utilitzem per juntar una paraula amb l'altra o per paraules que comencen per Y, com aquestes, yate, yegua i yo-yo. Veieu aquestes activitats que haurem de fer? Doncs aquestes activitats són les de castellà. Quan ho acabem tot, és molt important que tanquem a la creueta de dalt de la dreta. Sí? Primer les fem totes, igual que amb les de català, i després tanquem amb la creueta. Anem als llibres de color verd de l'esquerra a dalt i anem enrere per tornar a aquesta pantalla. Li donem a la boleta negra a baix a l'esquerra i així podem sincronitzar i carregar les dades que hem fet. Què vol dir això? Que es carreguen totes les activitats que hem fet i així nosaltres les podem veure. Sí? Per veure el que heu fet bé, el que no i quines heu fet. D'acord? Sobretot, molt important, quan acabem de tot això, acabar tancant a la porteta de dalt de la dreta i tornem aquí a l'inici. Que vagin molt bé les feines!